Ens movem molt en cotxe, ho dèiem en començar, però hi ha dades que també evidencien un canvi de tendència. Mireu, a Palma el trànsit de bicicletes ha augmentat prop d'un 40% i els carrils bici ja sumen 90 quilòmetres. Així i tot, usuaris i plataformes que defensen una mobilitat sostenible posen emperons a la xarxa. Trajectes de carril bici que acaben en cul de sac, manca de senyalització, enllaços i connexions conflictives o mal manteniment de les vies per a bicicletes són les queixes més comunes dels usuaris. La plaça Espanya, per exemple, on conflueixen moltes de les rutes, té una mala disposició per travessar des de la part de l'estació i dirigir-se al centre. S'ha de circular per un tram de carrer per a cotxes i zones de vianants. Una disposició que confon tant ciclistes com vianants. Altres trams, per exemple, són fins i tot perillosos. És molt conflictiu el carril bici del litoral, perquè és molt estret i molt concorregut. Allí passen molts turistes, també. Aquell carril bici se hace peligroso. Les plataformes que promouen l'ús de la bicicleta denuncien la manca de compromís per part de les administracions a l'hora d'impulsar mesures que solucionin la problemàtica. Un carrer està pensat, carril central per cotxes, aparcament en els dos costats i una acera estreta per vianants, no? I això és totalment antidemocràtic. A principi de legislatura, l'Ajuntament de Palma es va proposar augmentar els quilòmetres de carril bici. La darrera incorporació, un tram de 1,4 quilòmetres que va des del carrer Guillem Fortesa en direcció al cementiri. Fer més feina a les barriades per tal de donar major connectivitat a la xarxa ciclista. També s'han incorporat 5 punts nous d'estacions de Bici Palma i s'ha impulsat un servei de préstec de bicicletes als aparcaments públics per facilitar l'ús de la bicicleta. Un servei que cada vegada fa servir més gent. Yo lo utilizo de hace muchos años, para cualquier desplazamiento, un recado, ir a trabajar, volver, por la tarde si tengo que bajar al centro. La convivència, però, entre ciclistes, conductors i vianants no sempre és cordial. A veces hay algún que otro ciclista que tendrá que ir al velódromo, pero en general yo lo veo bien, además me parece perfecto que se den oportunidades a la movilidad de la gente. Passes de dreta a esquerra, això ho confon i la gent no s'hi fixa en els peus i bueno, jo crec que massa gent i per la bicicleta es corren massa. En alguns trams la circulació en bici només es permet unes hores al dia, un fet que també crea polèmica. És una problemàtica per tothom, perquè si tu com a pare vens amb el teu fill en la bicicleta per passar i els cotxes estan aparcats a partir de les 8 i mitja o el fill de setmana no pot passar. En conjunt, per ciutat ja es poden recórrer 90 quilòmetres en bicicleta i hi ha projectes per ampliar les rutes durant els propers anys.